Hola, Osquitimers, què tal? Pues ja ho veieu, tio. Ja estem a puesto. A les 3 hores de resistència de Valls. Estic ja acabant de preparar-me el xiringuito, la bicicleta, amb el dorsal posat, número 66. I ja ho veieu, un guany ha canviat una miqueta l'ubicació i tot una miqueta diferent. Molt de fred. Estem a 1 grau i volia córrer a malla curta, però suerte en la vida. Vaig a buscar un cafetó, a veure si acabo d'entrar en calor. Me canvio, poso una malla llarga, guants ben parits i a provar el circuit, que no l'he provat i susto muerte, que ja sabeu que aquestes coses... Li hauré de donar moltes tombs, però si li faig una volta primer, molt millor. Vinga, 1, 2, 3, bam! Però bueno, ja veieu, aquí tinc ja el xiringuito muntat, el 66, i vaig a fer una volta al circuit, a reconèixer-lo una miqueta, en Roger, de Bike Topic, seguiu-los, els meus col·legues, i d'Arnau. Ahir vam fer un vídeo molt interessant sobre com era el circuit i les seves cosetes, però res millor que comprovar-ho in situ. Vamos. I el freno era broma, eh? Mireu el gebrat que està al circuit. Flipeu o no? Jo flipo la vida. Gebrat total. Però bueno, aquí a la sortida amb Andreu. Representant del patronat, Quico Vidal. Com ho veus això? No, jo malament, jo sóc novato amb això. Però corre sol o acompanyat? Individual com jo, així ens hem de fotre castanyes. Abans de sortida... Bueno, tot es porto, eh? A poc hi van a lletra. Després se fa molt llarg i no s'acaba mai. Però bueno, ja veurem a veure què ens depara el dematí. Tothom preparat? Ramon i Joan Ramon, esteu preparats? Els equips faran sortida de rotllo alemans. Quico, el CP. I res, el lío. Vámonos. I qualsevol cosa que necessiteu, us apropeu aquí a Laureà, a Megafonia, a la zona aquesta. Vinga, nois! Endavant! 3 hores! Només queden 3 hores! ¡Qué pasa! ¡Qué máquina! Pues no vaya al talego. Al talego me he fotut, tío. Al final de una de las baixadas que hay, se me ha cravat el manillar y ¡bumba! Hostia, guapo, tío. Buah. Fa mal el canell, pero bueno. Somos leones o huevones, tú. Però bé, un punt menys, tio. Que per fer tard no cal córrer, no? Això diuen. Puta merda, tio. Vinga, toms i retomets. Vamos. Auski, bé.
que vull plàtan. No estic bé així. Tu, niña raza, què? Hola, què tal? Passa'm l'aigua. No, aquí no, aquesta no, que hi ha una barreta. No, aquí. Oh. No tenim cap pipo per fer-ho ni res, no, papa? No. Ah. Enviar un missatge a la tieta, així que em pugin un. Sisplau, em fa mal l'esquena, tio. La Cristina ara ve dir que t'han perdut. No és una família, Papi. Tu sols vols fer les 3 hores, no? No, però això no és poc. Tot xo polvo. Tinc un pipi, em sembla que pararé a pixar per allà. Vinga, va. Ha pixat a damunt. Sí, home. Adéu. M'han fet pujar a un arbre per gravar a l'Òscar. Teo. També individual. Club ciclista ratpenat. De la classificació individual, ai, que mala la foto. Ai, ja l'equip de dos, Megabici Team. Va molt lent, eh? I la classificació d'equip de tres... Oh, no, no, no va, no va tan lent. Per jolín, per una estoneta, esperant-lo aquí per gravar-lo per les seves necessitats. Però és que no arriba, no. No lo veo. No, no. Bueno, el clima aquest és aquest. Com està? L'últim cop estaven 8:42. 8 minuts i 42 segons. En breu us actualitzem dades. I seguim amb el sorteig. Vermut allí està. De Casa Padró. Per Ària o Arià, ho desconec. Segovia Fernández. On va jo la Segovia? Allí. I a mi m'han fet pujar. Quin morro tenen. Bueno, us deixo aquí. Adéu. Venga, va, papi. Venga, va. Vamos a carrera, 34 kilómetros, vamos. Adéu! Bona sort! Seguim amb el sorteig. El Manolet està allí, mira. Manolet, allí. De Vermut, Padró. Allí. Carlos Gutiérrez d'Aguilar, quan puguis, vine a recollir l'ampolla Vermut. Casa Padró. Bueno, adéu. Dale! Vinga, va, papi! Jordi Moreno pot recollir els seus estris de cuina que li han tocat al sorteig. Estris de cuina de l'empresa Mònix. Jordi Moreno, quan pugui, que passi a recollir el seu... Omplem això, omplem d'aigua, sisplau. Vinga, va, papi! Vinga, papi! Carmut! Oi! Estàs escoltant? Va, encara va. Jo no puc córrer. Hi ha un set de bateria, va. Sisplau, que m'arribi aquí. Vinga, va, papi! Vinga! Vamos! Vamos! Ai, que ens mata. Vinga, va, papa! Vamos! Ole, ese, ese es mi padre. Tira, que tu pa! Calla, va, tampoc estàs... Vinga, va, papi! Vamos! Vinga, va, papi! Vamos! Dale! Vinga! No vegis, tio. Avui estem de sort. T'ha tocat una miqueta de... un vermutet. Aguanta la bossa, Ori. A veure, que traurem l'ampolla, que es vegi, que ens ha tocat aquí una ampolla de vermut a Padró, de Bràfim. Madre mia, això sí que és un premi.
Jo sóc el primer que tanqui. Quan ja vas un forn molt ràpid, te m'ha dit. No, i m'ha dit. Que ha anat a veure el tiet. A córrer. Carinyo. L'has anat a veure? Mira quina coseta més bonica. Que riu. Tati. El millor de tot, l'equip supporters. Mira. La sister. Blai. Vols sortir el youtuber? El youtuber. Perquè tu estàs molt sol a tot. El capo. Hòstia, queda res de bateria i menys. I no vull allargar-ho més. L'Òria, que s'ha fet un far d'anar amunt i avall. A fer vídeos amb el Didi. El Didi no, el Didi ha vingut a mitja. Participant de més edat. Molt bé, Salvador. Hi haurà un exemple. L'edat no és un... Mira qui he trobat aquí. Mira, posa més cap aquí. A part que són el resto, o el que acaba de ser el team d'Inside Res Media, que estem al palco, però tornarem. Exacte, tornarem. Bike Topics. Vinga aquí abajo. Sí, ahir vam fer córrer per les xarxes un vídeo molt interessant, una review de tot el circuit que tenim avui. Anaves tu amb bici, eh? Sí, anava jo, però ell anava darrere. Bueno, en Sec se'l veu, que anàvem, ens perseguíem. L'Arnau avui ha pillat també una mica, eh? Bueno, estem... Jo he pillat a la meva manera, però també he pillat. Se'ls està veient que comencen a tenir una mica més de pelic, eh? Abans deia, parla tu, que nosaltres no... No, ara ja... Behind the scene. Ara estem a tope, tio. A tope. Ara ja toca. YouTube en català, hem de promocionar-ho. Cosquitim avui ja 800 seguidors. Olé! El dematí, a primera hora. Hòstia, molt bé. El Vino ha sigut el 800. Supercontent. Molt bé. Mica en mica picant pedra. Altres 40. Però, tot s'endarà. Poc a poc. Poc a poc. Avui ja, com que hi ha aquí el Bike Topic, subscriviu-vos al seu canal. Subscriviu-vos, tio, contingut de qualitat i en català. Això. Important. Contingut tècnic i guai. I res, ja estan aquí. Hi ha hagut una mica de mamoneo. Hi ha hagut aquí, que se la meten por no sé dónde. Hi ha hagut una mica de nervis. Això de fer un esport... Muntant bikers. Sí, bikers, tio. Port d'aquí és difícil. Calla, tio. Perdó, perdó. Que a mi també em miren... Que hi ha gent per tot. I sóc muntant bikers, també. Sí. Rock rider, tio, pavo. Flipes, eh? Però, qualitat preu res, eh? Qualitat preu res. Qualitat preu... Et dono una exclusiva? No. No vols que et doni una exclusiva? Sí. Tens una gravel ja? No tinc una gravel, però em munto una Trifox. Una què? Una Trifox quadro xino. Això? Però... Ja veuràs. Exclusiva. Pròximament... Exclusiva. Al canal. Pròximament a les millors pantalles. Però te l'han enviat o l'has comprat? Això no ho direm. Sorpresa. Com hi van els juniors, eh? Jo fent aquí el Parguela, fa 30.000 anys penjant vídeos. Bueno, sort de Smilebacks, tio, mira, pam. Smilebacks. Frasca. Gràcies, Xavi. I res, família. Ho deixo aquí, me'n vaig a casa demà a dinar. Avui mandonguilles. Jo no me dic mandonguilles! Ens fotrem com els tetes, tio. I aviat hi haurà cosites d'Osquitim amb els Bike Topics. I que adieu al nostre canal, que tindrem vídeo de l'1 d'avui, també. També. M'has gravat una mica o no? No, però tens uns fotons. Us deixo la recopilatòria aquí. I bueno, m'ajudareu a acabar el vídeo, no? Saps com s'acaben, no, els vídeos? Sempre, eh? 1, 2, 3... BAM!